El nostre grup d'investigació es diu NEXT, és un Neutrino Experiment with a Xenon TPC. A partir de 2007 va començar el projecte NEXT gràcies a un consolider que ens van donar. El nostre camp d'investigació és la física de neutrins i dins d'aquesta és la desintegració doble beta sense neutrins. I molt en particular és la física que tracta de demostrar que el neutrino és la seva propera antipartícula. Per això hem dissenyat, hem construït i estem operant un nou tipus d'aparatos que es diu el detector NEXT en el laboratori subterrani de Canfranc. Treballem vora 70 persones, la majoria són físics de partícules, però hi ha una gran quantitat d'enginyers que són més o menys la meitat mecànics i l'altra meitat electrònics. Llavors és un projecte que a la vegada és molt ric perquè n'hi ha molta, diguéssim, col·laboració entre físics i enginyers i a més que és molt ample en el sentit de que ens permeteix a tots aprendre una mica de tots els altres. Estem buscant la desintegració doble beta sense neutrins en l'isòtop xenon 136 que ens permetrà, si observem aquesta desintegració, ens permet confirmar que el neutrino és una partícula de Majorana. Estem adreçant una de les qüestions més importants de la física de partícules. És a dir, que el neutrino sigui la seva propera antipartícula podria ser una de les explicacions claus per a comprendre per què l'univers està fet només que de matèria i no n'hi ha antimatèria. La seva particularitat és que tenim una molt bona resolució energètica per a identificar la desintegració i que també podem reconstruir la topologia de l'event. Estem desenvolupant una tecnologia que no existia abans. En aquest mateix laboratori en el que estem s'han fet molts dels desenvolupaments necessaris per a l'experiment. Però a la mateixa vegada l'experiment NEXT té que operar en el laboratori subterrani de Canfranc, que és una instal·lació singular del Ministeri i que està en Canfranc i que està baix d'una muntanya. Aquesta localització és especial perquè ens permet aïllar-nos dels rajos còsmics que venen de l'atmosfera. Projectes de futur és continuar el que estem fent. A la mateixa vegada volem explorar, desenvolupar i eventualment comercialitzar les possibles aplicacions mèdiques d'esta tecnologia que estem desenvolupant. Llavors, si aconseguim la financiació que necessitem, continuarem fent la bona ciència que estem fent fins ara.